Hola, avui et porto una classe de ioga d'uns 25-30 minuts, serà una seqüència curteta, en la que treballarem les cames i les caderes, obertura de caderes. A les caderes tenim moltes emocions, llavors pot ser que les tinguem molt tancades, hi ha molta gent que li fa molt dolor cada vegada que les obrim o anem en postures una mica més fortes, llavors sobretot ves fins allà on tu puguis anar. I en cas que tinguis un bloc, farà de servei en alguna postura, si no el tens no et preocupis, no passa res, inclús si tens un llibre o alguna cosa, ho podries utilitzar, o un coixí i una estatilla, i ja tens tot. També jo recomano molt sempre fer servir olis essencials, si és que en tens algun, te'l col·loques a la mà, o pots engegar un incens o alguna cosa per ambientar una mica, i te'l refregues pel coll, pel pit, o per allà on tu vulguis. I avui comencem assentats damunt dels talons. Si aquesta postura ja et fa bastant mal, pots col·locar-te aquest bloc o un coixí sota les cames, i si no, simplement seu d'una postura còmoda en la que estiguis bé. Col·loca les mans damunt de les cuixes i tanca els ulls. I aquí simplement comença a connectar amb la teva respiració. Intenta que l'esquena estigui recta, sent com si hi hagués un fil conductor que porta des de la part baixa dels peus, en aquest cas, els glutis, que connecta a la terra, fins a la coroneta cap a dalt al cel, sent aquesta línia. Les mans descansen, el pit s'obre i comença a ser una mica més conscient de la respiració, com inhales, com exhales, i fes un petit escaneig del teu cos. Si hi ha alguna part que et fa mal avui, observa-la i estigues atenta a tota la classe. Continua inhalant i exhalant, deixant que tots els sorolls que tens al teu voltant et portin en aquest moment present. Ja sigui alguna porta que s'obre o es tanca, alguna veu d'un veí, un gos que crida, un cotxe que passa. Continua inhalant, portant espai al teu cos, i exhalant, deixant anar tot allò que no vols. Observa la teva respiració i connecta-hi cada vegada una mica més. Començar les classes de ioga amb calma són el que ens permeten connectar al llarg de la classe. Ara dels ombros amunt i enrere, deixant anar tensions a les cervicals i als ombros. Obre els ulls, entrellaça els dits de les mans, inhala i obres el pit. I exhala, porta les mans cap a l'esquerra i l'orella descau. També deixa caure cap al cantó esquerre i comences a moure el cap una mica, fent que no o fent que sí. Pot ser inclús petits cercles. Sentint com s'estira tot aquest lateral dret. La mirada la pots portar cap al terra. I exhala aquí. Inhala, tornes a anar enrere, estires, obres el pit. I exhalant, portes les mans cap a l'altre costat, deixes caure l'orella dreta cap al lateral dret. I tornes a fer una mica de moviment amb el cap, fent que no, fent que sí. Que mica vas traient tensions, tot aquest costat que pot ser totalment diferent a l'altre. Inhala, tornes a portar les mans enrere, obres el pit. I exhala aquest cop, desfas les mans, les portes cap endavant, entrellaces els dits i portes el pit enrere. Deixes caure el cap. Inhala, tornes a portar les mans enrere, obres el pit. Exhala, portes les mans endavant, arrodoneixes l'esquena. Inhala, deixes les mans que descansen damunt de les cuixes tranquil·lament. I exhalant, portes els glutis cap al cantó esquerre. La mà dreta baixa a la terra i inhales, puges la mà esquerra per damunt de l'orella i estires tot el lateral esquerre. La mirada es pot quedar cap a la terra o bé pots mirar cap a dalt al cel, fins allà on el teu cos et deixi avui. No forcis les cervicals. I respira aquí, sent tot l'estirament de tot el lateral. Inhala. I exhala, tornes al centre. Ara deixes caure els glutis cap a l'altre costat, cap al cantó dret, i la mà esquerra se'n va al terra. I inhales, portes la mà dreta per damunt de l'orella i estires tot el lateral dret. I
sent com la mà dreta se'n vol anar a tocar a la paret que hi ha a l'esquerra. I estira tot aquest lateral, que us pots provar d'obrir una mica el pit o tancar-lo, sentir aquí on tens més estirament. Inhala i exhala. Ara inhala, tornes al centre i exhalant, deixes anar les cames que se'n van cap endavant i vas a buscar els glutis ben clavats a la terra, els isquions que es clavin ben bé a la terra i les cames poden estar una mica flexionades. I simplement et pots quedar aquí amb les cames flexionades, anar a buscar la punta dels dits dels peus, que l'esquena estigui recta i que el pit vagi a tocar les cames. I aquí observa tota la part del darrere de les cames com s'estira. I mica en mica potser pots anar provant d'estirar les cames fins que quedin totalment estirades. I sobretot baixes sempre del pit, no baixis de l'esquena i arrodoneixis per anar més enllà. Busquem anar amb la mirada, amb el pit que s'obri cap endavant. Inhala. I exhala. Ara inhala a poc a poc. Puges. Portes les cames que se'n van cap enrere. Tornes a buscar seure damunt dels genolls. Inhales, puges al tronc, els braços se'n van cap a dalt al cel. I exhala, portes la cama dreta que se'n va cap al lateral. La mà dreta se'n va damunt de la cuixa i estires aquí. La mà esquerra per damunt de l'orella i estires tota la part interna de la cama que tens allargada. Inhala i exhala, ves una mica més enllà. Ara inhala, tornes al centre i vas a buscar amb la mà esquerra al terra, la mà dreta puja per damunt de l'orella. I vas a buscar aquesta línia des de la punta del peu dret fins a la punta de la mà, com si tinguessis una diagonal. Inhala i exhala, tornes al centre, tornes al genoll dret al costat de l'esquerra. I aquest cop estires la cama esquerra cap al lateral i vas a buscar amb la mà esquerra la cuixa i la mà dreta puja per damunt de l'orella i estires aquí. Observa que les caderes no se'n vagin enrere, sinó que estiguin alineades i fes aquesta línia amb la mà dreta. Inhala i exhala. I ara inhala, tornes al centre, la vas a buscar amb la mà dreta al terra i l'esquerra puja per damunt de l'orella, fent aquesta línia. Ara, des del cantó esquerre, des de la punta del dit del peu fins a la punta dels dits de la mà. Inhala aquí. I exhala, tornes al centre, tornes al genoll al costat de l'altre. I aquest cop vas a buscar la postura dels 4 punts. Trobes aquí el contacte de les mans i els genolls amb el terra. Sense quadrar les caderes, quadrar els ombros sota les mans, sobre les mans. I aquí mica en mica vas portant mica en mica inhales, portes el pit cap a la terra, que tens l'esquerra, la mirada se'n va endavant. Exhala, arrodoneixes i vas a buscar el mànic endins. Inhala, arrodoneixes l'esquerra, portes el pit cap a la terra, la mirada se'n va endavant. Exhala, arrodoneixes, portes el mànic endins com si volgués tocar la columna vertebral. Inhala, arrodoneixes l'esquena. Inhala, treure's el pit aquí. Exhala, portes el mànic endins. Inhala, busques una postura neutra. I exhalant, obres les caderes una mica més ampla. Portes els genolls que sobresurtin de l'esterilla. I deixes aquí que el glutis caigui amb una línia recta entre els genolls i el pubis. I et pots quedar aquí, simplement sentir l'obertura des d'aquí, sobretot que els peus no estiguin cap endins, sinó que hi hagi un angle de 90 graus. O pots començar a baixar i quedar-te aquí damunt dels colzes i sentir com mica en mica la teva cadera va fent camí per baixar cap a la terra. I sent l'obertura de la part interna de les cames. Sent com mica en mica estan traient tensions, l'esquena està recta. I pots anar fent camí fins a baixar al màxim que tu puguis. Si estira molt, no forcis, simplement observa't. I a poc, tornes a portar les mans cap al pit, camines els peus i els genolls, un altre cop a trobar aquesta postura dels 4 punts i puges inhalant en el bosc a miravall. Comences a pedalar una cama i l'altra, aixeques un taló, aixeques l'altre. Vas desfent tensions que hi ha a l'esquena, que hi ha a les cames. Deixes caure el cap, deixes tot el cos cair relaxat. A poc, atures el moviment i comences a caminar els pauets
fent passes petites per anar a buscar al principi de l'esterilla. Dobles el genoll i deixes caure el cos cap a la terra. Fas una mica de balanceig cap a la dreta, cap a l'esquerra. A poc a poc atures el moviment. I inhales, a poc refereixes l'esquena, puges els braços pels laterals i cap a dalt al cel. Exhala dins els palmells de les mans que se'n van a buscar al pit. Inhala, braços cap a dalt al cel. Exhala, et toques a la terra, vas a buscar les mans en contacte a la terra. Inhala, tires les cames, la mirada se'n va endavant, entres a mitja pinça. I exhala, acabes les dues mans, fas dues passes i te'n vas al bosc a mirar avall. Ara inhala, arrodoneixes l'esquena, vas a buscar una planxa i exhala, baixes genolls, pit i barbet al terra. Inhala, busques una cobra. I exhala, acabes els dits dels peus a la terra i puges a la glutis amunt per anar al bosc a mirar avall. Inhala, puges els talons una mica més. Exhala, dobles els genolls, la mirada se'n va endavant. Inhala, camina o salta davant de l'esterilla, estires les cames, et una mitja pinça. I exhala, et deixes caure. Inhala, a poc, arrodoneixes l'esquena, puges els braços pels laterals cap a dalt al cel. Exhala, porta les mans i se'n van a buscar el pit. Inhala, braços dalt al cel. Exhala, et dobles cap a la terra. Inhala, tires les cames, la mirada se'n va endavant, entres una mitja pinça. I exhala, acabes les mans al terra, fas dues passes i ens trobem al bosc a mirar avall. Aquí ja directament inhala, vas a buscar una planxa. I exhala, baixes genolls, pit i barbet a la terra. Inhala, puges a una cobra. I exhala, claves els dits dels peus a la terra i puges els glutis cap a dalt al cel entrant al bosc a mirar avall. Ara inhala, puges els talons una mica més. Exhala, dobles els genolls, mires endavant. Inhala, camina o salta davant de l'esterilla, estirant les cames a la mitja pinça. I exhala, et deixes caure a la terra. I a poc inhala, puges el tronc i els braços que se'n van a buscar a dalt al cel. Exhala, porta les mans al pit. Ara inhala, puges els braços i el genoll dret cap a dalt al cel. Exhala, portes el peu enrere, entrant aquí en el darrer 3. Inhala, tornes, portes el genoll cap a dalt al cel, les mans pugen. Exhala, tornes a anar en aquest darrer 3. Inhala, puges el genoll cap a dalt al cel, els braços. I exhala, fas una passa amb el peu dret enrere, petitona, i deixes els dits dels peus a 45 graus. Les caderes es centren, miren cap endavant. Pots col·locar les mans un moment per recol·locar-les, alineades amb els ombros. I aquí inhales, portes les mans enrere, que s'entrellacen entre si. I exhales, portes el pit que se'n va a buscar a la cama que tens estirada. I els braços pugen per damunt en forma de palanca. El pit és el que va a buscar la cama. No busquem arrodonir l'esquena i anar amb el cap, sinó l'estirada és d'aquí, els braços ens acompanyen. Sent com les caderes no es desquadren, sinó que continuen quadrades, mirant endavant. Inhala aquí. I exhala, sent un estirament de la cama esquerra, que la tens recta i forta, les dues cames estan actives. Ara inhala, puges el tronc, els braços se'n van cap a dalt al cel. Exhala, porta el peu una mica enrere, entrant aquí, amb aquest orange. Inhala, puges els braços. I exhalant, baixes el genoll dret a la terra, porta les mans cap a la terra, deixes anar els dits dels peus de la cama al darrere. I estires la cama esquerra, entrant aquí amb un estirament des de la cama esquerra. Un altre cop, continua estirant aquest lateral. Inhala, obres el pit. I exhala, camines les mans, deixes caure la cadera cap endavant. Inhala aquí. Exhala, camina les mans enrere i estires aquesta cama esquerra. Inhala, camina les mans endavant, obres el pit. Exhala, te'n vas enrere, deixes caure el glutis cap al taló. Inhala, camines cap endavant. I exhalant, puges les mans damunt del genoll i empentes una mica aquesta pell com si volguessis portar la pell del genoll cap endavant i deixes caure la cadera que se'n va cap a la terra. I obre el pit aquí, estira l'esquena. Inhala. I exhala, porta les mans a la terra. El peu esquerre camina cap al cantó esquerre i amb la mà esquerra busques aquí empentar aquest genoll. I que caigui la cadera al terra. El pit s'obre, la mirada se'n va cap al lateral esquerre. Inhala aquí. I exhala. Ara inhala, tornes al centre, camines el peu esquerre cap al lateral dret, fins a la part externa de l'esterilla, i deixes caure el genoll a la terra, entrant en la postura del colom. Camines la cama dreta que se'n va enrere.
quadra les caderes, que no se'ns en vagin. Si aquí tens molt espai pots col·locar un bloc. Inhala, obres el pit. I exhalant vas a buscar el pit cap a la terra. Et pots quedar aquí o pots quedar aquí dalt, si això ja és prou. I si no, pots provar de baixar amb els colzes i quedar-te des d'aquí. O mica en mica anar fent camí fins a portar el pit i el front a la terra. Pots quedar aquí estirant tota la lateral de la cama esquerra, tota la cadera, fent aquí l'obertura. Inhala. I exhala, amb cada exhalació deixes caure el pit cap a la terra. Treus tensions, deixes caure el cos. I ara inhala, a poc, amb l'ajuda de les mans, puges el tronc cap a l'ala del cel. I exhalant pots provar de portar la cama dreta, que s'aixeca un moment i estires aquí tota la part dels psoas i del quàdriceps de la cama dreta. Pots quedar-te aquí o simplement, si no t'arribes a agafar-la, la pots deixar aixecada. O, si vols una mica més enllà, pots posar el peu aquí entremig del doblet que hi ha amb el colze i anar a buscar la mà esquerra. I obrir aquí, sento l'estirament de la cama dreta. Inhala. I exhala, deixes donar la mà esquerra a la terra, deixes anar el peu, fas les caderes un altre cop. Fas una miqueta de pressió amb la cama dreta contra el terra, aixeques el genoll i portes l'escama esquerra que se'n va enrere. Vés aquí al vostre miravall. Inhala, vas a buscar una planxa. I exhalant, baixes en un espit de barbeta o baixes amb chaturanga. Inhala, puges una cobra o una muca. I exhala, tornes a anar a buscar miravall. Inhala, puges els talons. Exhala, agafes els genolls, mirades amb endavant. Inhala, camines o saltes davant de l'esterilla, entrant a mitja pinça. Exhala, dobles a la terra. Inhala, a poc, arrodonint l'esquena, puges el tronc i els braços cap a dalt al cel. Exhala, portes les mans al pit. Ara inhala, puges els braços i el genoll esquerre cap a dalt al cel. Exhala, portes la cama esquerra enrere, entrant aquí en el barrer 3. I estira la cama, sent la força. Inhala, puges el tronc i la cama esquerra cap a dalt al cel. Exhala, estires la cama esquerra, els braços l'acompanyen per lateral del cos. Inhala, puges la cama, el tronc i els braços. I exhala, fas una petita passa amb aquesta cama esquerra, quadra les caderes que miren cap endavant. I sobretot, observa que no estiguin molt separades, les cames no estan com si estiguéssim al barrer 2, estan una mica més juntes. El peu del darrere està a 45 graus i els dits dels peus del davant estan mirant endavant. Les caderes es quadren amb els ombros. Inhala, introdueixes els dits per darrere, obrint el pit, i exhala amb les dues cames tan fortes i vas a buscar amb el pit la cama dreta. I aquí observa sobretot que les teves caderes no s'estiguin obrint cap a la lateral esquerra, sinó que baixin rectes, que el pit s'obri endavant i que els braços facin una mica de palanca cap a dalt al cel i sent l'estirament de la cama dreta. Inhala aquí. I exhala. Una més, inhala. I exhala. Ara inhala, puges el tronc, puges els braços. Exhala, fas una passa més llarga amb la cama per entrar en l'anx. Inhala, puja els braços cap a dalt al cel i exhalant baixes el genoll esquerre i portes les mans al terra. Estires la cama dreta i portes els glutis cap enrere. Sí, l'estirament de la cama dreta aquest cop. Inhala aquí. I exhala. Ara inhala, camina les mans endavant, obres el pit, la mirada se'n va endavant. Exhala, camina les mans al darrere i estires la cama dreta. Inhala, camines endavant, obres el pit, fes caure la cadera. Exhala, portes les mans enrere, estires la cama dreta. Inhala, camines un altre cop, cap endavant, fes caure la cadera. Exhala, les mans enrere, el gluti se'n va cap al taló. Inhala, camines les mans endavant. I exhalant, portes les mans a damunt del genoll i deixes caure aquí la cadera, empentant una mica la pell que tens a damunt del genoll. Et pots quedar aquí o pots portar les mans al darrere, ves allà on tu vulguis, però sent com la cadera, mica en mica va fent camí per baixar. Anar buscant aquesta obertura. Inhala i exhala, porta les dues mans al terra, el peu dret camina cap a la part externa de l'esterilla. Plantes bé la mà esquerra a la terra i amb la mà dreta obres aquí, tot el lateral dret. Empentes el genoll cap al lateral i el pit s'obre, les orelles s'allunyen de les espatlles. I té espai en aquestes zones cervicals, que hi ha tensions. Inhala. I exhala, deixa caure una mica més.
el dret, que se'n va cap al cantó esquerre de l'esterilla. Fes caure el genoll al terra i estires la cama esquerra una mica més enrere. Quadres aquí les caderes i tornes a buscar aquesta sana del colom. Potser aquí ja sents l'estirament profund als os de la cama esquerra i a tota la cadera de la cama dreta, o vols buscar una mica més enllà, baixar les mans una mica més, anar a buscar els colzes i potser et quedes aquí. O potser amb aquest costat pots anar més enllà i baixar el pit, que se'n va a buscar la terra. Tu tries fins on arribes, fins on el teu cos necessita arribar, fins on el teu cos necessita l'estirament. I simplement sent com en cada exhalació baixes una mica més. El teu cos es desfà més cap a la terra. Inhala. I exhala. Ara, a poc, inhala, fas camí amb les mans, que t'ajuda a incorporar el cos. I exhalant, puja del peu esquerre. Pots quedar aquí, si això és suficient, o pots anar a buscar amb la mà esquerra aquest peu i tibar-te-la cap a tu. Si aquí veus que encara no notes l'estirament, que pots anar una mica més enllà, pots col·locar el peu aquí agafat amb el braç, i la mà dreta se'n va buscar a l'esquerra i obres el pit a la vegada que t'estires per la cama esquerra. Inhala aquí. I exhala sent tot l'estirament. Inhala. I exhala, deixes anar la mà dreta amb el terra, deixes anar el peu esquerre. Les dues mans fan una mica de pressió amb el terra i aixeques el genoll esquerre. Deixes que la cama dreta pugi i se'n vagi un altre cop en el bosc camí davant. Ens trobem aquí un moment. Inhala. Exhala, deixes caure el pit cap a la terra i sent com el pes es reparteix entre els dos peus i les dues mans. Inhala. I exhala. Ara inhala a poc, reuneixes l'esquena i vas a buscar una planxa. I exhalant, baixes genolls, pit i barbeta, o vens amb mi i baixes amb chaturanga. Inhala, puges a una cobra o Urdhva Mukha. I exhala, tornes a anar en el bosc camí davant. Quedes aquí només una respiració, inhala. Exhala. Ara inhala, puges els talons una mica més. Exhala, dobles els genolls, el mirar cap endavant. Inhala, obres les cames i fas dues passes amb l'àsana. Deixes que els peus s'obrin a l'ample de l'esterilla i les mans se'n van a davant del pit. Amb els colzes fas una mica pressió contra les cames, contra els genolls perquè s'obrin i les mans van a buscar al centre del pit. Si veus que aquí et costa molt baixar, pots col·locar-te un bloc sota dels talons o bé posar-te un coixí de sota del glutis i sentar-te damunt. I si no, des d'aquí, sent com l'esquena s'estira, el pit s'obre, sent una línia, com des de la coroneta activa cap a dalt al cel. Inhala. I exhala. Si vols una mica més enllà, vés a buscar la mà esquerra en diagonal per davant del genoll esquerre i obres la mà dreta cap a dalt al cel. Sent aquí tot l'estirament, inhala. Si vols una mica més enllà, exhala i vas a buscar la mà dreta i la mà esquerra que s'introdueixen per darrere del genoll i obres aquí. Sent aquesta unió de les dues mans. Inhala. I exhala. Ara inhala, desfas, tornes a trobar les mans que se'n van davant del pit i vas a buscar la mà dreta que va en diagonal per davant del genoll dret i la mà esquerra s'allarga. Inhala. Si vols una mica més enllà, vas a buscar les dues mans que s'entrellacen per darrere i obres el pit. I respira aquí, inhala. I exhala. Ara inhala, desfas, tornes a trobar les mans que se'n van davant del pit i exhalant, portes les mans al terra, puges els glutis i els peus es tanquen a l'ample de les caderes. Dobles una mica els genolls i deixes caure el pit a la terra. Agafes el dit gros amb els dits de les mans, inhala, obres el pit i exhala, deixes caure cap a la terra. Pots mantenir els genolls doblats mentre sentis aquí tot l'estirament. Inhala i exhala. I a poc, deixes caure el glutis que va en direcció a la terra, controladament. I com que t'estretes aquí a l'esterilla, el genoll se'n van cap al pit, deixes caure l'esquena enrere, et fas com una boleta. I vas un petit massatge cap a l'esquerra i cap a la dreta. Fent tensions aquí de la part baixa de l'esquena, de les lumbars.
mica vas baixant la respiració. Porta les mans en forma de creu al costat del pit. Fas un cul cap al cantó dret i deixes caure els genolls cap al cantó esquerre. La mirada se'n va cap a la mà dreta i sent aquí aquesta torsió final. I com es treuen les tensions de l'esquena, pot ser que hi hagi sentit algun crec. I com amb les dues mans tens el contacte de la terra. I intenta que els ombros es mantinguin a la terra, que no s'aixequin. Si és que s'aixequen, potser una mica menys enllà, no baixar tant els genolls. Inhala. I exhala aquí. Ara inhala, tornes al centre. I exhala, fas un cul cap al cantó esquerre, deixes caure els genolls cap al cantó dret. La mirada aquest cop se'n va a la mà esquerra. I sent aquí si hi ha hagut algun crec, hi ha hagut alguna cosa que ha patat. En aquestes postures finals s'acaben de treure les tensions que han sorgit durant el dia o durant la classe. Aprofita cada exhalació per deixar anar i cada inhalació per crear l'espai. Ves baixant les tensions, les respiracions. Ves trobant un altre cop el contacte amb la teva respiració, amb el teu cos. Inhala. I exhala. Inhala, tornes a portar els genolls cap al pit. T'abraces aquí com una boleta, puges inclús al front cap al genoll i et fas una bola. Molt grossa, estirant tota la part de les cervicals, la part del darrere del cap. Inhala. I exhala, et desfas, deixes anar les mans i les cames que s'allarguen cap a la terra i entres en la postura final de relaxació de Savasana. Sent el contacte de tot el cos amb el terra. Observa les caderes, observa les cames. Observa el teu cos. Deixa anar la tensió dels peus, dels bessons, dels quàdriceps, dels genolls, de les caderes, de la panxa, l'esquena, el pit i els braços, els dits de les mans, el coll i les cervicals. Esborra qualsevol expressió de la cara. Deixa anar tensions a les celles, al front. Descansa les parpelles damunt dels ulls. Els llavis es toquen amb suavitat. Pots inclús empassar una mica de saliva per treure tensió de la gola. I deixes caure en la postura final de Savasana, deixant que el teu cos integri totes aquestes obertures, tots aquests moviments. Relaxa per uns minuts. Some we like to fight a giant plan, a secret attack. But the more you push it, the more it's pushing you back. So you can't rush your healing. Darkness has its teachings. Love is never leaving. You can't rush your Comença a moure els peus, els dits de les mans, Your healing. els canells, els turmells, tornant al contacte amb el teu cos. Estires els braços per damunt del cap i estires, com si t'acabessis de despertar. Pots inclús simular un badall. I mica en mica portes els genolls una altra vegada cap al pit, t'abraces aquí i feta una bola. Tens cara cap al cantó dret, una postura fatal. Time is such a wonderful. T'atures un moment aquí, observes el teu cos. I et dius alguna cosa que només tu sàpigues que necessites avui. Aprofita aquest moment.
confusion clouds the harbor. Mica en mica, encara amb els ulls tancats i amb l'ajuda de les mans, vas fent camí per tornar-nos a trobar assentats o sentades, en una postura còmoda amb les cames creuades, The more the song will a mirar l'aire interna, mantén els ulls tancats si pots. so Descansa les mans que queden damunt de les cuixes, l'esquena s'allarga, el pit s'obre. Observa el teu cos, com està ara després de la pràctica. Observa't a tu, as it's teaching. si hi ha alguna tensió, si és que et ve algun pensament. Deixa que aquest pensament vingui. Observa, deixa'l marxar. Torna a observar els sons que tens al teu voltant. Porta'l en aquest moment present, de l'ara i d'aquí, que és el que només importa. Ara mateix, sense pensar en el que he de fer, i en el que vaig fer ahir. Simplement com soc ara, què estic fent. Estic respirant. Inhala lent i profund pel nas. Exhala per la boca i deixa anar. Col·loca les mans a l'endarrere com un agraïment, deixes la barbeta una miqueta. Per finalitzar la pràctica cantaré el mantra de l'Om. Em pots acompanyar o simplement pots deixar que aquest mantra ressoni dins teu. Exhala i treu tot l'aire. Inhala per cantar. Les mans davant del front. Mica en mica obre els ulls. Moltes gràcies.